Benvinguts a Des de Descompte, l'espai dedicat a l'esport de Berga Televisió. La crisi sanitària provocada per la Covid-19 ha afectat el conjunt de la societat. Així mateix, els clubs esportius de la ciutat també han hagut de deixar de costat la seva rutina i les competicions esportives s'han suspès fins la pròxima temporada. Per conèixer com han viscut el confinament els membres dels diferents clubs esportius de la ciutat, des de Berga Televisió hem parlat amb ells, de forma que ens puguen explicar com els ha afectat i com pensen que serà el futur en aquests moments d'incertesa. Comencem amb l'handbol. Ens hem reunit amb Salva Esquer, director tècnic del club d'handbol Maristes d'Algemesí. La Lliga d'handbol de primera divisió nacional ha finalitzat prematurament a causa de la pandèmia provocada pel coronavirus a falta de 7 enfrontaments. La decisió de deixar les classificacions en el punt en el que es trobava la Lliga ha situat el Viscoconfort Maristes d'Algemesí en la tercera posició, a pocs punts de diferència del primer i segon classificat. Així mateix, la crisi sanitària també ha afectat els resultats a la competició femenina, on l'equip Ribera Alta, l'Alcúdia, que també forma part del club algemesinenc, ha acabat quarts en la competició, molt a prop en punts de la zona de promoció. D'igual manera, les categories base han vist interrompudes la seva activitat que vincula la pràctica d'aquest esport amb el centre educatiu. Per tal de conèixer la situació actual del club d'handbol Maristes d'Algemesí i com s'han rebut les diferents decisions esportives i sanitàries que afecten a les competicions esportives, així com el futur d'aquest esport en l'actual situació d'incertesa, ens hem reunit amb Salva Esquer, director tècnic del club d'handbol Maristes d'Algemesí. En primer lloc, l'equip principal del club algemesinenc a la primera divisió nacional ha finalitzat la temporada molt a prop dels primers jocs i amb 7 partits per disputar que podria haver canviat els resultats a la classificació. A nosaltres ens ha vingut un poc bueno, de la pitjor forma que podia passar. Hem estat part de la temporada primers i bueno, en aquests moments, a falta de la visita a Eivissa i el calendari després era més favorable, pues, bueno, érem tercers i la federació va concloure que els primers pujaven de categoria i els demés es quedaven a la primera nacional. Va haver una rumorologia de possibilitat de fer dos grups de plata en 14 equips, que ahir nosaltres sí que entràvem, però al final s'ha decidit fer un grup de 20 o dos de 10, que encara no ho tenen clar, fins a l'assemblea de juny. I bueno, nosaltres continuarem un any més en primera i bueno, anem a veure, a partir d'ara anem a pensar un poc en la temporada pròxima. L'equip tècnic i directiu del club, així com els jugadors de l'equip principal, estan vivint aquests dies amb incertesa de com serà el futur d'aquesta disciplina. Quan es podran reiniciar els enfrontaments i, sobretot, quan tornarà la competició. Per altra banda, la falta d'informació i seguretat al voltant de la crisi sanitària del Covid-19 retrasa la posada en funcionament de les gestions de preparació de la pròxima temporada. Aquest any, el Viscoconfort Maristes d'Algemesí va fer una forta aposta per tal de buscar l'ascens a una divisió superior, una aposta que s'ha vist truncada i que difícilment es podrà assumir la pròxima temporada. Estem tot vegada, com tot el món, en un moment d'incertesa, no tenim massa clar què va passar, quin va ser el funcionament. El que sí que volem apostar és per més gent de casa, entrenadors de casa, i a partir d'ahí, bueno, veure també què podem fer. També depenem un poc de l'esponsor, l'esponsor dels últims anys, Viscoconfort, no ens ha contestat encara, ens ha dit que necessita un poc més de temps per valorar també la situació actual econòmica i el valorar si vol continuar en la mateixa línia o vol fer una col·laboració menor i que bueno, mantenir la vinculació amb el club però no de la mateixa manera que ho estava fent fins ara. Fins que no tinguem clar totes aquestes coses no anem a acabar de tindre clar un poc el plantejament de la propera temporada i a dia d'avui pues, a nivell de tot n'hi ha molta incertesa. Pel que fa a la formació femenina, Ribera Alta, l'Alcúdia, que forma part del club d'handbol Maristes d'Algemesí, ha finalitzat en quarta posició a falta de disputar la recta final de la Lliga, on les primeres places han estat molt disputades al llarg de la temporada. La situació particular d'aquest equip i la falta de seguretat sobre com s'afrontaran les competicions esportives posen en dubte la continuació d'aquest equip. Pues també un poc ens ha passat el mateix. Equip que ha estat en les 3-4 primeres posicions tota la temporada i al final, bé, pues ha faltat també dos partits importants que es quedaven, eren quartes
i tal vegada en les xiques n'hi ha més incertesa perquè no tenen clar els equips de... Estem en una situació en la qual els equips de dalt tenen que confirmar que realment van a participar en la categoria i després però, bueno, s'oferirà a altra gent. Aleshores pense que anem a estar on estiguem l'any passat i també el mateix, pensant a veure com, quines jugadores. Jugadores és un equip principalment de prou edat. També hi ha jugadores de l'equip de baix que participaven en aquest equip i també un poc pues, valorar a veure fins a quin punt podem o bé portar a gent de la comunitat o bé un poc pues, jugar o reduir un equip, no? Al final tenim que tindre clar que la gent que viene a entrenar són equips on realment s'ha fallat a l'entrenament bastant i pensem que l'important és venir a entrenar. Tornar a fer pinya de grup, de club, de involucrar la gent, tenir vida d'entrenadors també. I bé, estem un poc, jo penso que fins a juny no anem a tindre massa clar, fins a mitjà de juny, un poc la línia total a seguir. Sí que està clar que volem involucrar la màxima gent possible de casa. Pensem que en casa tenim jugadors de nivell i que podem estar en la categoria tranquil·lament en jugadors de casa. A més, si després tenim la possibilitat de tenir algun jugador de fora que puga elevar i que puga completar un poc l'ambient de grup i de vestuari de l'equip, pues, la veritat que fenomenal. El club d'handbol Maristes d'Algemesí és talvolta el club esportiu de la ciutat d'Algemesí amb més equips en categories base. L'escola esportiva del club uneix i vincula a xiquets i joves del centre, una unió que la crisi i el confinament provocat pel coronavirus ha separat. En esta ocasió, tant la informació provinent d'educació com sanitat són els que marquen el futur de l'esport base. Així també, molts equips han finalitzat la temporada sense poder arribar al resultat esperat. Salva Esquer es explica la situació en la que es troba l'escola esportiva del club d'handbol local. Pues estem esperant a que Federació un poc ens comunique el que va passar. És un any a nivell esportiu per a nosaltres, era un any bonic, en equips infantil, cadet, juvenil, masculins, en opcions d'estar en lliga autonòmica, estrès, les xiques també en un equip en opcions de poder lluitar en lliga de rendiment, i bé, pues tenim ganes. El que passa és que estem tots en que no sabem què va passar, quan es van a deixar entrenar. El handball pues, és un esport de contacte. A més, hi ha un mòbil, que és el baló, que l'anem passant, el porter recibís balonades. Que al final anem a esperar un poc que sanitat, el govern, marqui un poc les pautes a seguir. I a partir d'ahir pues, decidirem què podem fer. La cosa no es presenta molt, molt positiva, però pensem també que si durant l'estiu la situació se va un poc estabilitzant, pensem que tindrem que un poc agafar una activitat normal intentant pues, que en algunes mesures sí que puguem tindre. També depenem un poc de la instal·lació del col·legi, que el col·legi pues, funcione normal, perquè evidentment si el col·legi no funciona normal no anem a estar entrenant nosaltres. I va ser un poc, depenem un poc d'educació, sanitat i que es vagin marcant un poc les pautes a seguir. El confinament ha trencat amb les rutines educatives i entrenament dels xiquets i joves del club d'handbol. No obstant això, des del club s'ha incentivat que dins de les mesures possibles es continuarà treballant des de les cases. Així mateix, a pesar de la incertesa actual, des del club es pensa poder celebrar una activitat conjunta amb els xiquets i xiquetes que formen part de l'escola esportiva del club Maristes d'Algemesí per tal d'acomiadar la temporada. Pues ho hem intentat, sobretot al principi sí que es va tindre, tot el món tenia molta força, pensaven que això anava a ser qüestió de 15 dies i sí que es va comunicar als nanos el fet de fer coses. Després ja, pues, bueno, cada un s'ha buscat un poc la vida, cada un, pues, n'hi havia gent que li apetia més tema aeròbic, gent que volia més treball de força, però bueno, hem estat en contacte intentant que feren alguna coseta i sí que ens volem plantejar ara veure el mes de juny si podem almenys quedar alguna vegada, encara que siga bueno, el fet de córrer, el fet de fer, veure-mos, el poder fer alguna activitat en un espai en mig camp, al millor,
I sí que ens agradaria per també un poc finalitzar la temporada pues, unes altres sensacions que no siga el no mos podem veure i fins el proper any. Que sí que volem, també a veure la resposta de la gent, hi ha gent un poc que té por, hi ha gent més atrevida i que més o pensa menys les coses i actua. De fet, els adolescents van per ahí un poc sense massa mesures de prevenció. I bé, el que volem és un poc acabar la temporada almenys estiguent el més a prop possible i també aprofitar per a preparar la temporada propera. A mesura que avancen els dies i les setmanes, així com evoluciona la situació sanitària, es podran conèixer novetats sobre quin serà el futur de l'handbol i com es plantejarà la pròxima temporada. Seguim en Des de Descompte. Després de conèixer què ha suposat la irrupció de la Covid-19 al club d'handbol Maristes d'Algemesí, passem al futbol. En primer lloc, hem parlat amb Antonio Sánchez, president de l'Algemesí Club de Futbol. Les lligues de futbol també s'han vist afectades per la pandèmia provocada per la Covid-19. Al igual que la resta del calendari esportiu, a les lligues amateur i d'esport base s'han suspès i les classificacions han quedat sentenciades en la recta final amb tan sols 5 partits per concloure la temporada. L'Algemesí Club de Futbol, a falta de disputar enfrontaments contra equips claus a la part alta de la classificació, com són el Cullera Club de Futbol i el Club Esportiu Alberic Promeses, així com la celebració del partit de tornada del derbi local contra el Racing d'Algemesí. La falta d'informació de dates concretes i les mesures en les que es tornarà l'esport base i amateur complica la tasca de tancar els equips. Tot això suposa un esforç per part de la directiva del club de mantenir la seva aposta a les diferents categories en les que participen. Per conèixer com ha afectat el paró esportiu, ens hem reunit amb Antonio Sánchez, president del club, el qual ens explicarà com s'han viscut aquestes setmanes. En primer lloc, ens conta què ha suposat acurtar la temporada a falta de competir la recta final de la temporada. El paró sempre va mal, perquè per exemple hi tenim l'amateur que anava més i haver pogut quedar un poc millor, però bé, i els demés equipos res, la pagada que sempre perjudica, perquè se talla tot i ens han deixat a mitges, entonces això sempre perjudica pels xavals i per tots, perquè s'han quedat en ganes de futbol. Tant per als jugadors que formen els planters de les diferents categories com l'equip directiu del club, donar per finalitzada la lliga amb la recta final encara per disputar ha suposat un col dur, però no poder acabar de demostrar sobre el terreny de joc tot el treball que s'ha realitzat al llarg de la temporada. A més, sempre afecta, perquè ens ha deixat per la meitat. O sigui, bueno, faltaven 5 o 6 partits, però a nivell de jugadors estan tots molt tocaets perquè volien pues, acabar la lliga. O sigui, el final de lliga sempre s'ho agarren un poc més en sèrio per ells. Sempre tota la lliga està en sèrio, però sempre que per ells, cara al final, pareix que s'agarren un poc més en ganes. I s'han quedat tots molt tocats, nanos, tots els nanos, el Benjamín s'han quedat però fet pols perquè tenien molta ganes de jugar. A més, el Benjamín anava més, perquè era el primer any i anava més i s'ha quedat molt mal. Així mateix, aquesta temporada, per primera vegada després d'una dècada, l'Algemesí Club de Futbol i el Racing d'Algemesí s'enfrontaven entre si en el derbi local. El primer enfrontament va acabar en empat i els dos clubs buscaven trencar aquest resultat en el partit de tornada. Un partit que no es va poder celebrar a causa de la finalització anticipada de la Lliga. No obstant això, el pròxim any tots dos equips es mantindran a la mateixa categoria. Sí, ens han quedat ahí un poquet en ganes tots, igual que nosaltres, en acabar de fer aquest derbi a veure com quedàvem. Però bé, res, ja el farem l'any que ve, perquè l'any que ve estarem els dos en la mateixa categoria una altra vegada. Entonces, l'any que ve farem una altra vegada el derbi, ahí en molta gana. Durant les últimes temporades, l'Algemesí Club de Futbol ha apostat per crear una cantera de jugadors en categories base. Aquest any havien aconseguit conformar 4 equips a les categories de Benjamí, Aleví, Cadet i Juvenil. A pesar de l'incertesa que suposa l'influència del coronavirus a tota la societat en general, des de la directiva del club es manté el compromís per tal de seguir reforçant les bases del club. Nosaltres no és que mantindrem, volem intentar anar a més, volem tindre més equipos i a l'any que ve pues, intentar fer-ho millor que enguany. Perquè enguany, dins del mal, pues, han quedat bé, perquè la matèria ha quedat el quint, el juvenil ha quedat el nou, el juvenil anava millor, últimament s'ha desinflat un poc, el cadet ha quedat el 7 i el Benjamín ha quedat el 14. Benjamín i jo, el primer any, anaven un poquet i nanos, com ja anaven millorant, pues, tenien ganes de jugar. I l'any que ve apostar, igual com enguany,
o més encara. El que passa és que no sabem quan es començarà la Lliga, i això és el problema. Que ara què fem? Apostem, no apostem, es comencem, no es comencem, i a lo millor que la Lliga, en vez de començar en setembre, es comença en novembre, o en diciembre, o no ho sabem. Entonces està tot en l'aire, ja veurem què és el que fem. Per altra banda, la falta d'informació de quan podran tornar al terreny de joc les lligues amateurs i d'esport base afecta negativament a la formació dels diferents planters i retrasa totes les tasques administratives. Els dubtes sobre com i quan es podran reprendre aquest tipus d'activitats també crea inestabilitat a les directives dels clubs esportius. Afecta, perquè els xavals estan ahí esperant que es diga algo, però no se sap, no se sap. Això, no sé quantes comencem, entonces no sé lo que farem en els xavals, perquè ara com vas anar a cara a un xaval a dir-li comencem ja o què fem, o te quedes o no te quedes o tornes, i després al millor no es comencem hasta diciembre. Entonces hasta que no sapiam la lliga quan se comença no pot menejar-ho, perquè sabent que se comença en setembre, com sempre, pues ja estaríem en marxa ja fa temps. Ara així estem parats. Durant el confinament que s'ha viscut al llarg de l'estat d'alarma, des del club Alge Mesinenc s'ha tractat de mantenir motivats els seus jugadors per tal de seguir treballant en l'esperança de poder tornar a la competició. Sí, sí, això sempre, això és em dir que en casa que farem coses, el que passa que en casa, pues, avui, demà se fa i després demà ja, a lo millor ja no. Però el que són els nanos, els majors, sí, els majors han estat seguit ahir per si se tornava a la lliga, per si se tornava, perquè no se sabia mai, no se sap res, no teníem ningú d'això de si se començava o no se començava una altra vegada o s'acabava o no s'acabava la lliga, doncs els majors sí que han estat ahí fent exercici físic en casa. Conforme passen les pròximes setmanes i a mesura que es coneguen més informacions, l'HMC Club de Futbol continuarà amb els preparatius per tal d'afrontar una nova temporada a les mesures de seguretat necessàries per garantir la salut tant de jugadors com aficionats. Continuem amb el futbol. Des de Berga Televisió també ens hem reunit amb Antonio Grande, president del Racing d'Algemesí. Amb ell coneixem com ha afectat el confinament. El Racing d'Algemesí, al igual que la resta de clubs esportius de la ciutat, l'estat d'alarma provocat per la crisi de la Covid-19 ha provocat que tinguera que donar per finalitzada totes les competicions que estaven disputant en les diferents categories, ja siguen amateurs o d'esport base. Finalitzar anticipadament les lligues ha deixat a tots els equips sense poder competir en la recta final i donar per conclòs el treball realitzat durant els últims anys. Per altra banda, els xiquets i xiquetes que formen part d'esta escoleta s'han vist obligats a deixar de costat l'aprenentatge en esta disciplina esportiva, trencant una evolució en ocasió d'anys. A mesura que avança la desescalada a una nova normalitat, el club esportiu Racing d'Algemesí es prepara per tal d'afrontar els reptes que suposa tornar a posar en funcionament la seva tasca habitual. Al moment de l'entrevista, la situació d'incertesa sobre quin serà el futur de l'esport amateur i base impedeix concretar com i quan serà l'inici de la pròxima temporada. Antonio Grande, president del Racing d'Algemesí, ens respon a aquestes qüestions i ens explica que ha suposat l'irrupció de la Covid-19 en les vides de les persones que formen part d'este club esportiu. Així, al final, el màxim afectat són els xiquets, que són els que han perdut mitja temporada, quasi mitja temporada, i a ells pues, el fet este sí que és para la seva evolució, que al final és de lo que se trata. Així venen a ensenyar-se com en l'escola i pues, este paró es fa que perguen mig any d'aprenentatge. Entonces, pues, per això són els màxims afectats, és el que ens afecta. Després, pues, de cara a l'any que ve, pues, ja veurem conforme ens puguem dir federació, que podem anar començant lligues, veurem com reaccionem. Està tot en l'aire i és un poc a veure què passa. Aturar les competicions amb enfrontaments per disputar no sols ha deixat una classificació que podria haver canviat, també ha suposat un colp econòmic per a clubs i familiars. Hi ha un problema i és que nosaltres a principi de temporada paguem a federació igual que una mutualitat i aquests diners ja us hem informat que no ens van a tornar. Entonces, així hi ha un problema en què ara els pares volen una compensació o que es tornem els diners i és on nosaltres no sabem fins on anem a poder arribar. Estem ja barallant diverses opcions
i al final pues, intentarem fer el més correcte i el més just per tots, sempre pensant en els pares, però també pensant que el club té que tindre un liquidez en el compte. No el podem deixar a zero i tornar-ho tots i totes pares. Vull dir, al final n'hi ha que buscar l'equilibri en què siga just tant per una banda com pels altres. L'equip amateur tornava a la primera divisió regional després d'un any en preferent, on el club esperava aconseguir bons resultats. Després d'una temporada irregular, l'equip principal del Racing d'Algemesí havia aconseguit encaixar una bona ratxa de victòries, la qual cosa pronosticava un final de Lliga molt interessant. Donar per finalitzada la Lliga en 6 jornades per disputar ha suposat acabar la temporada en 8a posició. L'equip amateur, per desgràcia, en el millor moment de la temporada s'ha parat, perquè crec que portaven 3 partits seguits guanyant, que això no havia passat en tota la temporada, i bueno, estaven remuntant la classificació, i una pena, perquè ara quedava el més bonic, tant en els majors com en els menuts. El tram decisiu de la temporada és este últim, i és una pena, perquè és quan te jugues el bonic de la Lliga. I bueno, pues, això al final ha vingut com ha vingut i ens hem de conformar i treballar de cara a l'any que ve per fer-ho millor encara si cap. Entre els partits que quedaven per disputar es trobava el derbi algemesinenc contra l'Algemesí Club de Futbol, un partit que el Racing esperava amb molta il·lusió per tractar d'aconseguir la victòria després de l'empat a la primera volta. Una llàstima perquè damunt teníem el factor camp, cosa que pel club nostre és sempre un avantatge perquè és el dia que tenim nosaltres el bar i podrem cobrar entrades. I entonces una pena, perquè damunt és un partit molt bonic, en el primer partit empatarem i en este els anàvem a guanyar. Ha sigut una pena, però bueno, l'any que ve podrem disfrutar més. Per altra banda, la nova junta directiva encapçalada per Antonio Grande va fer una aposta per la formació de xiquets i xiquetes que formen part de l'escola i garantir l'evolució esportiva. Així mateix, per a aquesta temporada, també tornaren a formar un equip femení, una aposta que esperen poder repetir el pròxim any. Sí, de fet estem treballant perquè continuï i, si cap, millorar-lo. L'any passat érem novatos, tant l'equip com la directiva, i entonces van n'hi haure ahí uns desajustos i uns fallos que enguany anem a refer-nos i anem a fer un equip més competitiu i que doni més seguretat a l'hora d'encarar els partits. A mesura que avança el procés de desescalada des de la junta directiva i el cos tècnic, es comença a treballar amb els preparatius per a la pròxima temporada, encara que en aquests moments es desconeix com i quan podran tornar a l'activitat els clubs esportius amateurs i base. Sí, el nostre coordinador Javi està treballant sense parar, l'únic que no ha parat ha sigut ell, en veritat. A tancar ja un entrenador per al juvenil nacional, un nou entrenador que ve de preferent, d'amateur preferent, i per al primer equip per a l'amateur continua el cos tècnic de l'any passat, estem molt contents en ell, i estan ja treballant en veure les altes i baixes de cara a l'any que ve, i ja dic, treballant a destall per a confeccionar el millor equip possible. El confinament ha trencat l'activitat habitual de grans i menuts en l'àmbit esportiu, han vist com les rutines d'entrenaments desapareixien. Des del club es va fomentar que durant aquest període, tant menuts com grans pogueren seguir la seva formació física fent exercici a casa. Així mateix, entrenadors i jugadors han pogut tindre l'oportunitat d'estar a contacte a través de les xarxes i fer quedades virtuals per tal de no perdre el companyerisme. Passarem un pla d'entrenament que el va fer el nostre coordinador Javi, i el passarem a tots. Després, tots els entrenadors han fet diverses quedades per internet en els nanos i per allà han estat parlant, i sí que és de veres que conforme anava passant el temps pareix que la cosa anava ja deixant-se un poquet, però sí que a primera hora nosaltres pues, donarem les facilitats i els mitjos per a que des de casa pogueren practicar i entrenar, pensant que a lo millor podíem tornar en algun moment. Al final no ha sigut així, i per això penso jo que també la gent pues, ja s'ha relajat i ha deixat ja de en casa també de fer coses. Però bueno, esperar ja la pròxima temporada amb més ganes i més il·lusió. El Racing d'Algemesí ja té la mirada posada en la pròxima temporada. Els tràmits per formar els equips principals i concretar els diferents cossos tècnics, a pesar de la incertesa provocada per les diferents fases de desescalada i com es desenvoluparà la nova normalitat, fa que en aquests moments es desconega l'inici de l'activitat i les competicions esportives.
Fins ací el nostre espai. Moltes gràcies per seguir la programació de Berga Televisió i ens seguim veient en Des de Descompte.